Molts usuaris ens heu demanat com és que desapareixen certs xats del nostre WhatsApp. Doncs que sapigueu que això ve de la configuració dels nostres xats. Nosaltres t'ensenyarem ara com podeu modificar-ho. A vegades ens hem trobat amb que dins d'una conversació trobem que els xats s'han esborrat o ja no tenim la conversa amb la següent persona. Anem a veure què és el que pot haver passat. Entrem dins de la conversa i un cop entrem a dalt on posa el nom de la persona, fem clic i si baixem una mica, arribarà un moment que ens sortirà una opció que és missatges temporals. En aquest cas, el tenim desactivat, per tant, no s'hauria d'haver esborrat cap missatge. Tots aquells que m'heu demanat per què se m'esborren els xats, recordeu que heu d'entrar aquí en aquesta opció de missatges temporals i desactivar l'opció. Si la teniu a 24 hores, canviar-ho i desactivar-ho perquè així sempre us surtin tots els vostres missatges i no se us esborrin. El que hem vist ara és únicament el que podem veure en una conversa o en un grup, però això també es pot configurar per totes les converses en general. Si voleu, en un proper vídeo us ho podem explicar.